Els estudis d'enginyeria tèxtil que ofereix l'Escola Industrial de Terrassa estan creixent de forma considerable. Dels 7 alumnes que hi havia el 2010, en són ara 27, tot i la crisi del sector. Una empresa de Sant Cugat, l'EMAF, produeix avions no tripulats i utilitza el Parc d'Aeromodelisme de Sant Cugat com a lloc de proves. Actualment treballen en l'àmbit de l'agricultura de precisió i la fotografia professional amb l'objectiu d'obrir-se al sector internacional. Fins aquest cap de setmana, 42 establiments de Terrassa participen amb les seves tapes, aquest any centrat en el calamar. Cuinat de les formes més innovadores i variades, pren el relleu a l'èxit de l'any passat amb la patata brava. El modelisme ferroviari té a Santa Eugènia de Berga un dels principals exponents continentals. Acull una de les exposicions més importants del sector, amb una de les maquetes més grans que es coneixen. Avui a la Setmana del Vallès Occidental us volem apropar i explicar algunes de les històries que són notícia a la nostra comarca i, com sempre, us proposarem alguna cosa diferent per Catalunya. Per començar, us volem explicar que en els últims 3 anys el grau d'Enginyeria Tèxtil de la UPC ha triplicat els alumnes i ha evitat així la seva desaparició. La seva supervivència ho han fet possible les necessitats de les empreses per trobar nous enginyers i un sector que aposta cada vegada més per la innovació. El tèxtil és un sector molt afectat per la crisi, però coses com aquesta ens fan pensar que no està tot perdut. La UPC i 5 grans agrupacions empresarials del sector tèxtil han renovat un conveni de col·laboració que es va iniciar el 2010. L'acord estableix una aportació econòmica anual de 14.000 euros per impulsar l'única titulació en enginyeria tèxtil que s'ofereix a tot l'Estat, la que es cursa a l'Escola Industrial de Terrassa. Aquests estudis, de gran tradició a la ciutat, han estat a punt de desaparèixer amb la crisi. El 2010 només quedaven 7 estudiants, ara ja en són 27. I la veritat és que ha donat resultat. Hem triplicat el nombre d'estudiants, hem passat ja a uns números que comencen a ser suficients per mantenir la titulació, i a més, els estudiants cada vegada més veuen que en aquests moments que tothom parla de les dificultats de trobar treball, doncs tindre uns estudis i una formació lligada a un sector que ha apostat ja per ells on està la formació, doncs és una via per assegurar també la possibilitat de trobar un contracte de treball immediat. També considero que aquest tipus de conveni que estem signant avui i que ja ha resultat exitós anteriorment és un exemple significatiu, és un exemple que diria potser pioner dins de l'Estat, perquè en pocs casos s'ha donat una implicació tan gran d'associacions d'empresaris, d'associacions industrials en col·laboració amb la universitat. El sector tèxtil veu per primera vegada en molts anys una oportunitat de tornar a esdevenir una indústria capdavantera. Els motius són diversos. Un d'ells és la necessitat de reindustrialitzar el país. Perquè creiem que la sortida de la crisi no passa per les escoles de negocis, passa per les enginyeries, passa per tots els estudis tècnics, perquè són els que tenen de recolzar la nostra indústria. I aquí hi ha hagut un error. Pensem que aquí, quan es deia que tenia de ser la nova indústria, no tenia de ser, que també, la bioquímica i la indústria del coneixement. Nosaltres pensem que tenim d'aplicar coneixement a la indústria. En economia se sap que quan despega de nou un sector industrial, els primers o un dels primers sectors que activen de tot el desenvolupament, per exemple, és la indústria tèxtil. O sigui, el país que no tingui enginyers no podrà desenvolupar el seu sector industrial. En el cas del tèxtil, la indústria es va donar compte de que sense tenir quadres superiors i directius tecnològics, enginyers que puguin desenvolupar nous productes, no hi havia futur. L'altre motiu d'esperança per a una indústria que durant molt de temps al Vallès ha estat eclipsada pel totxo és el fenomen de la relocalització. Un 15% de les empreses de la península que es van deslocalitzar als anys 90 han decidit retornar de la Xina als seus centres de producció. Avui tothom és conscient de que la indústria, per exemple, tèxtil, torna en gran part d'Àsia cap a Europa i cap a Espanya. En segon lloc, això ha arribat als mitjans de comunicació i, per tant, de nou, els estudiants d'enginyeria
es donen compte que estudiar enginyeria tèxtil està de moda. Per últim, la reindustrialització del tèxtil a Catalunya no passa tant per la confecció com sí per la innovació i la tecnologia. A Terrassa s'ha creat recentment el Centre d'Investigació Tèxtil Innotex, amb capacitat per vendre productes a l'automoció, l'agricultura, la medicina i fins i tot al sector audiovisual. Es veu més que sí que als països d'Àsia i tot això es fa la producció, però allà es fa producció. No es fan teixits tècnics, ni, no sé, no hi ha tanta innovació ni tantes coses. I aquí, per exemple, doncs, s'està veient molt, no?, que ja es fan teixits tècnics, que es creen noves coses, que hi ha molta investigació. No solo en México, sino que tienen la idea de que los ingenieros textiles únicamente estamos dedicados al ámbito de la confección y es algo más complejo que eso. Tenemos muchos lugares en donde podemos desarrollarnos como ingenieros, no solamente en el ámbito de la confección. Entonces, sí, hay muchos lugares y hay que tener una buena preparación para hacerlo. Les ventes de maquinària, que això no es veu, d'aquest any han estat en el tèxtil molt importants. Això vol dir inversions molt considerables. I no es fan inversions si en els propers 10 anys no es pensa que això realment doncs, creixerà. A Europa el tèxtil creixerà i el tèxtil, des del punt de vista de tecnologia, estarà de moda socialment parlant. Fa 14 anys a Terrassa hi havia 562 empreses de la indústria tèxtil de capçalera. Ara no s'arriba a les 200. Darrere la fredor de les estadístiques hi ha un context econòmic canviant en què els sectors tradicionals es difuminen amb la distribució i la innovació, fent-nos més transversals. Consolidar aquest nou escenari serà el repte dels joves enginyers. I el Parc d'Aeromodelisme de Sant Cugat és el lloc d'assaig d'EMAF, una empresa que es dedica a la producció d'avions no tripulats, els anomenats UAV. Una startup barcelonina que va néixer l'any 2012. A diferència d'altres productores de drons, EMAF rebutja el sector militar per dedicar-se plenament a les missions aèries civils. El Parc d'Aeromodelisme de Sant Cugat és el lloc d'assaig d'EMAP, una empresa que es dedica a la producció d'avions no tripulats, els anomenats UAV, una empresa barcelonina que es dedica exclusivament a dur a terme missions aèries en sectors civils. Un dels seus fundadors és el santcugatenc Àlex Comar, que s'encarrega de l'àrea empresarial del negoci. EMAP és una startup de Barcelona. Principalment ens destinem als UAVs. Per qui no sàpiga què són els UAVs, són avions no tripulats, avions sense pilot, i principalment oferim serveis dins l'àmbit no purament militar, sinó dins l'àmbit civil. Venem aquest servei mitjançant dues vies. Nosaltres operant i anant a casa al client i oferint íntegrament tot el que és l'operació i el postprojecte, el processat d'imatge o la solució que ell necessita, o li venem l'avió perquè ell es faci l'autooperació i nosaltres extraiem i acabem oferint el servei mitjançant un projecte o un estudi. L'empresa va néixer l'any 2012 a partir d'una idea sorgida a la universitat, on es van veure les possibilitats reals de plantejar un negoci sòlid. Des de llavors ha participat en molts esdeveniments i ha fet presentacions arreu del món. Actualment treballa al programa Empenta d'ESADE, on hi participen les millors empreses a nivell tecnològic. Un programa que es basa en tres eixos fonamentals. L'equip ens han dit, vale, el vostre equip és genial, clar, nosaltres som tots amics, som un grup d'amics, però això ho hem de formalitzar. Llavors ens han dit, ojo, que si no, això no funciona. O sigui, i aquí ens han dit, ens han donat les eines doncs, per fer això formal. De business, ens han focalitzat cap on hem de tirar, que això està molt bé també, i de finançament ens han dit doncs, quines opcions tenim i com fer-ho. El AP-1 es nuestro primer prototipo de avión no tripulado. Es dentro de las diferentes categorías que tienen los aviones no tripulados, es los que está considerado como pequeño avión no tripulado, es de menos de 5 kilos. Más o menos, para hacernos una idea, la envergadura está alrededor del 1,5 metros y de largo alrededor del 1,8 metros. L'AP-1 és capaç de dur a terme gran varietat de missions aèries de manera sostenible, gràcies al seu funcionament elèctric. En el sistema automàtic, l'ordinador de bord s'encarrega d'enviar la informació a les superfícies de sustentació per controlar l'avió, mentre que en el sistema manual, el pilot que està a terra és qui controla l'avió a través d'un comandament a distància. La mitjana d'hores de vol és de 4 per setmana per tal de posar a prova dispositius com ara l'acceleròmetre, les càmeres i els sensors. A EMAP, bàsicament, tenim 3 models d'avions, aquí en tenim 2 ara mateix, més que res pel comportament dinàmic de cada tipus d'avió, que és diferent.
Aquest, per exemple, que és més gran, aquest serveix per vols més estables, per verificar apartats del pilot automàtic, facetes de vol, i aquest ja és més per operacions, té un comportament més que s'assemblaria a un avió de veritat, no? Nuestra proyección es hacia conseguir aumentar la autonomía lo máximo posible. Entonces eso es como nuestro punto característico. Por otro lado, también nuestro desarrollo va encaminado a poder acoplar cualquier tipo de sistema que un posible cliente o un cliente quiera introducir en nuestro avión. Entonces las dos palabras más importantes de nuestro nombre son High Endurance y Multipurpose, ¿no? Que son pues eso, multipropósito y alta autonomía. Llavors, les missions que nosaltres podem oferir doncs, abarquen un infinitat de camps. I, per exemple, doncs, agricultura de precisió, monitorització d'infraestructures, tant d'obres públiques com de seguiment de línies elèctriques o oleoductes, mercancies perilloses, o sigui, per trens que doncs, fan llargues distàncies. Després també doncs, en el camp d'incendis, doncs, prevenció d'incendis o salvament. El servei que ofereix EMAP és una solució més econòmica i té més autonomia que altres productes semblants. Si es compara amb satèl·lits o amb helicòpters, el risc és inferior i és més flexible. Jo crec que les perspectives d'EMAP és intentar pues, fer el que ara és un projecte empresarial, fer-lo realitat i fer una empresa sòlida dins del sector, més o menys afiançada dins d'aplicacions civils, com hem dit, i amb presència internacional no tan sols a Europa, sinó doncs, per exemple a Sud-amèrica o a Àsia també. Actualment, EMAP treballa en dos sectors, l'agricultura de precisió i la fotografia aèria professional. Tot i així, com a empresa vol seguir creixent per donar noves solucions i enlairar-se cap al sector internacional de l'aviació. I Terrassa engega una nova campanya de l'Embarca't, que convida els ciutadans a participar d'un itinerari de 42 bars de la ciutat i provar les diferents propostes gastronòmiques en forma de tapa. En aquesta edició, el calamar és el producte estrella i es pot menjar arrebossat, farcit o fet amb la recepta més tradicional. L'Embarca't és una proposta del Gremi d'Hostaleria que reparteix premis entre els clients que valoren les millors tapes i reconeix les aportacions més destacades a la gastronomia local. Els 65 bars de Terrassa que van participar en l'última edició del De Tapa en Tapa, un itinerari pels establiments de restauració de la ciutat, van servir més de 60.000 tapes. En el darrer Embarca't, una ruta similar però centrada en la patata brava, es van repartir unes 5.000 racions. Amb aquestes xifres, el Gremi d'Hostaleria de Terrassa es volca ara en una nova promoció de la gastronomia terrassenca, aquest cop centrada en les múltiples i variades formes de cuinar el calamar. L'èxit que va tenir la ruta de tapes l'any 2012 i l'agremiat i el bar ens demanava fer una altra ruta. Nosaltres no volíem fer una ruta com la que fèiem sempre i vam crear l'Embarca't, no? L'any passat amb la patata brava, aquest any amb el calamar i cada any doncs, canviarem el producte. Però jo crec que a dia d'avui hi ha molt bona restauració, hi ha molt restaurant que econòmicament s'hi pot accedir, i el nivell del bar també ha pujat molt. Jo has de dir que en els darrers anys, a Terrassa, en certes èpoques que coincideixen bàsicament amb alguna de les vostres iniciatives, trobes aquell ambient, aquell caliu, que de vegades trobes a ciutats aquelles que són conegudes com ciutats de tapa, ciutats d'ambient. I tot això jo penso que ho esteu aconseguint vosaltres. Fins al 20 d'octubre, uns 42 establiments estan oberts a donar a conèixer les seves propostes sobre el calamar. Cuinat de les formes més innovadores i variades, com ara calamar amb ceba i cigró menut, fet en forma de croqueta o hamburguesa o elaborat amb el mètode tradicional, són algunes de les especialitats que es poden degustar en la ruta del nou Embarca't. I bueno, doncs he fet un suquet de calamar, que no deixa de ser un xipiró petitonet, net, amb una salseta, que tampoc expliquen el secret, perquè després ja tots sabrien massa, no? Però bueno, ja ens ha quedat bé i la gent l'accepta. No els agrada i troben molt correcte. Dintre del que nosaltres treballem en el nostre projecte culinari, que és la cuina tradicional, la cuina de xup-xup, i la dona, doncs, com que això ho treballa molt bé, doncs vam triar el calamar farcit que han fet les iaies de les cases de Terrassa tota la vida. Hem adaptat les raves de calamars nostres, que tenim la fortuna de fer unes raves molt tendres i sabroses, i hem preparat una tapa a mida perquè amb la cervesa puguin disfrutar
diu, de les nostres especialitats. La proposta del gremi amb el suport de la ciutat ha estat molt ben rebuda per la majoria de clients. Els habituals de cada bar descobreixen una nova especialitat en el local de sempre, mentre que els establiments experimenten una nova i renovada clientela. Ve gent de fora, ve gent de la perifèria de Terrassa, gent que no ha vingut mai, i fem clients nous, a part dels clients de sempre, aquests no fallen. Aquests han de venir amb el porró a tastar l'etapa que fem. Perquè ens han de posar la puntuació. A tot aquest tipus de campanya que sempre ajuden a mobilitzar la gent i a que els locals es coneguin, nosaltres jo crec que ja formen part del paisatge terrassenc, que els últims 2 o 3 anys la gent buscant els planells, els bars, és una situació bastant, bastant espectacular. Aquí hi ha molta gent que ve i ens coneix per primera vegada, inclús de fora de la nostra ciutat, cada vegada hi ha més gent que ve de fora, i per ells és una opció molt divertida de trobar diferents gustos, a un preu molt assequible i donar una volta ben profitosa. Totes les tapes, amb una cervesa inclosa, costen 2,50 €. Els clients disposen d'una butlleta on puntuen la tapa que han consumit. Al final són els clients els qui decideixen quina és la millor tapa de Terrassa, aquesta vegada de calamar. No fem una tapa per competir i fer més enllà del que faig habitualment. Faig una tapa del que faig habitualment aquí al meu local. No vull anar més amunt del que ofereixo normalment. Jo crec que la tapa del calamar és de les millors que hi ha hagut. Crec que aquest any, veia, i tothom s'han superat, es van superar any a any. La ruta del calamar, la millor. De moment, per mi, la millor. La valoro com la millor. En la passada edició del d'etapa en tapa, el públic va escollir una etapa de panellets de botifarra Tarragada, elaborats al bar La Parada. Ara el seu responsable participarà a principis de mes en un concurs nacional a Sitges. Fa gràcia de ser un bar que es dedica a fer menús i esmorzars, així, de gent treballadora, de que estigui representat. De vegades penso que potser que no sigui la meva guerra aquesta d'estar en aquest lloc, però bueno, la qüestió és de fer una miqueta d'empenta a Terrassa i a la gastronomia de Terrassa també. Ara fa 4 anys el Gremi d'Hostaleria va encetar les rutes de tapes, unes promocions que aviat han arrelat entre la clientela que ja aposta per quin producte protagonitzarà la pròxima campanya. I avui acabem amb una proposta per sortir de les nostres fronteres comarcals, i és que a Santa Eugènia de Berga, un petit poble usonenc d'una mica més de 2.000 habitants, té el privilegi d'acollir una de les exposicions permanents de modelisme ferroviari més important d'Europa. Coneguda amb el nom del màgic món del tren, la mostra s'ha anat convertint en un lloc de referència per als aficionats al sector. Tant és així que el poble acaba d'acollir una festa dedicada a tot aquest món dels trens en miniatura, amb motiu dels 10 anys que celebra la revista especialitzada Mastren. Mentre Santa Eugènia valora la possibilitat de convertir la cita en anual, el que ja és una realitat és l'imant per als visitants que representa les seves maquetes ferroviàries. El modelisme ferroviari té a Santa Eugènia de Berga un dels principals exponents continentals. El màgic món del tren, obert l'abril del 2011, acull una de les exposicions més importants del sector, treballada durant més de 30 anys i una de les maquetes interiors més grans que es coneixen. I a partir d'aquell moment, doncs, mira, vaig començar a comprar el primer tren, després un altre... Ja en venia un pel Reis, un per Nadal, un per l'aniversari, i a mica es van expandint la col·lecció. I hem arribat fins aquí, fins a aquesta col·lecció que ja és posada, doncs que penso que és una col·lecció bastant maca, hi ha trens de tots els països d'Europa. Nosaltres, com que viatjàvem amb autocaravana, doncs teníem l'oportunitat de comprar trens a Alemanya, Àustria, Suïssa, tot arreu. Llavors, què passa? Doncs que d'aquesta manera anaves a ampliar la col·lecció sense donar-te en compte. Josep Arumí es va associar amb Josep Maria Dot i Dolors Joventeny per poder fer realitat el seu somni, construir la maqueta en un espai totalment nou, a tocar de l'hotel i el restaurant que regenta, i convertir-lo en un punt de pelegrinatge per als aficionats i encuriosits pel modelisme ferroviari. Jo sempre pensava, algun dia trobaràs algú, com jo, doncs que li fa il·lusió doncs, muntar una maqueta de trens. I els sí, va ser així. Fa uns 8 anys vaig conèixer en Josep Maria Dot i la Dolors Joventeny, i a partir d'aquell moment la Maria Àngels, la meva dona, em va dir, doncs va, Josep, si sou 3 i teniu ganes de fer-ho, doncs va, tireu endavant. I va ser quan ens van començar a treballar amb aquesta maqueta, ara fa 8 anys. O sigui, llavors aquí la seqüència de la dia dura 24 minuts.
O sigui, nosaltres, la vida real dura 24 hores i aquí dura 24 minuts. Per quina raó? Doncs perquè la gent, doncs, aquí passen els dies volant. Hi ha reproduccions de diverses ciutats d'Europa, amb trens també de diferents països. No és una tasca senzilla, tenint en compte que els principals fabricants opten pels models alemanys. La majoria de trens de Märklin són alemanys, austriacs, i Märklin només ens ha fet un tren espanyol, que és l'AVE, que és l'AVE de Siemens, que corre per dalt la maqueta. Llavors em poso davant aquesta vitrina, perquè, per què? Doncs perquè a mi el tren espanyol també m'agrada. Tenim Talgos, tenim l'AVE, tenim el Pato, tenim el TGV, que va ser els primers AVEs que van córrer cap a Sevilla. Llavors tenim tot de trens, i de trens de Rodalies, més trens del nostre, d'aquí. Y de pronto es la que me hace gracia. En esta zona de Cataluña yo lo trabajo menos, pero vamos, es un poco generalizado en toda España. Renfe. Sigue estando el material suizo, firmas como Märklin siempre tienen su gran espacio, pero bueno, normalmente material Renfe es lo que más tira ahora, estos últimos dos años sobre todo. Si la primera maqueta ja és sorprenent i insòlita, el màgic món del tren té previst créixer amb una segona reproducció a escala 1.32, convertint-la en la més gran del continent d'aquesta escala, allotjada en un espai interior. Serà la maqueta més gran d'Europa d'escala 1.32 interior. Per què? Perquè tenim trens de Catalunya miniatura, tenim el Mar d'Oran, tenim Itàlia miniatura, tenim França miniatura, llavors ja trens exteriors ja hi són, perquè això ve a ser com un tren de jardí. Però en aquest interior d'aquestes dimensions, això a Europa no existeix. Per aquí podran circular a partir del 2015 algunes de les peces més preuades de la col·lecció. El modelisme ferroviari té, des de fa 10 anys, un nexe d'unió a través de la revista Mastren, que ha volgut celebrar el seu desè aniversari amb una fira a Santa Eugènia. Cadascú agafa l'afició per la vertent que més li agrada. Un que sigui doncs que li agradi molt l'electrònica, tindrà els trens que funcionen automàtics, que tenen tot tipus de... tot va sol, etcètera, no? Innovacions tècniques. I un que sigui doncs més manetes per la pintura, doncs pintarà les casetes, ho farà tot, que semblarà, faràs una foto i semblarà de veritat, no? Vull dir que és un ventall molt, molt ampli, molt ampli. Hi ha molta gent, després de més de dos anys que està obert, molta gent ja coneix, aficionada, o del sector o no ben bé, vull dir, també gent de turisme, i bé, i el poble doncs, encantador de Santa Eugènia, doncs a mi sempre, ja fa molts anys que diem-ne que el visito i sempre m'ha agradat, i per tant era un lloc molt idoni doncs, per fer una fira d'aquestes característiques. La veritat és que sí, que hi ha molts autobusos que es veu en moviment i que a nosaltres ens agradaria que aquest moviment que genera aquí el màgic món del tren, aprofitar-lo doncs, per demostrar l'església, que és l'altra joia que tenim a Santa Eugènia, i això també dinamitzar una mica del dalt al poble. Aquesta serà una mica la nostra intenció. Un altre àmbit que contribueix amb força en aquest sector és el de l'associacionisme, amb més de 40 entitats arreu de Catalunya. Entre els projectes imminents d'aquesta agrupació de Barcelona hi ha les reproduccions de les costes del Garraf i de la línia de Ripoll. Procurem ser el més realistes possible i anem evolucionant amb les escales de cara a anar fent el tren real. Això tot és imaginari, però en via única s'està reproduint la línia de Ripoll i amb H0, per exemple, estem fent en Märklin i en contínua, és ambivalent, les costes de Garraf. Comunicat només per carretera, Santa Eugènia de Berga ha vist ara, gràcies a l'afició d'aquests tres veïns, com el tren es converteix en un dels motors econòmics d'aquest municipi usonenc de gairebé 2.300 habitants. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.